diumenge i parlem de salut mental, un canal de Nila Loes. Dimecres vaig anar a Girona i la sala estava buida. Buida! Fa mal, no ens enganyem, però també és un mirall del que passa a moltes associacions petites com la nostra, que començar és duríssim. Fas difusió, organitzes actes, convides entitats i premsa i sovint no hi ha resposta. No ens donen l'oportunitat de presentar-nos. Potser perquè no som una entitat local o perquè ens confonen amb una empresa que busca benefici o perquè no generem diners ni titulars, vés a saber. Però l'associació Estat d'Ànim, Cultura i Salut Mental és precisament el contrari. Una entitat sense ànim de lucre, amb molt pocs recursos, però amb una voluntat enorme de moure muntanyes i amb un objectiu molt clar: acompanyar, donar eines, teixir vincles i construir comunitat. Ah, que això de la salut mental no va amb tu. A mi tampoc m'interessava fa 20 anys, què et penses? Ni a la meva família. Teníem una idea abstracta, estereotipada i equivocada del que significaven els trastorns mentals. A casa ni tan sols vam ser capaços de veure que la meva àvia en patia un. Fins que el 2006 ens va tocar de ple. I llavors correm-hi tots. Buscar informació, comprar llibres, fer-nos de l'Associació de Bipolars de Catalunya, assistir a xerrades. La meva família va fer un màster en un temps rècord, però la pràctica és un altre tema. Diuen que l'experiència és un grau. Jo no puc parlar amb la Nila de fa 20 anys per dir-li que sobreviurem a cada psicosi, però sí que puc crear aquest canal de YouTube, emetre al PAP a Ràdio Morell, consolidar la revista d'Estat d'Ànim i fundar una associació que ajudi altres persones a no caminar soles. 20 anys de trajecte amb un trastorn a la motxilla donen molt de sí. Traiem-n'hi el suc i convertim-lo. La salut mental no és un problema fins que ho és. I quan ho és, desitges haver tingut eines, informació i comunitat abans. Avui estem a la plaça Orfila, a Sant Andreu, a Barcelona, celebrant el Dia de l'Orgull Boig. I hem vingut aquí per donar a conèixer aquesta celebració, que és la 9ª edició que es fa, i perquè sempre pensem que és important visibilitzar, sensibilitzar en salut mental, per tant aquí estem. Vam entrevistar a Carles Albert al PAP, l'altre dia a Ràdio Morell, i en vam parlar, i avui hem vingut, ens hem desplaçat fins aquí per viure la festa, perquè ja que ens parlen de festa de salut mental, i hem d'anar. Per tant, aquí estem. Ara estem parlant de que no s'ha de generalitzar, de que hem parlat de contencions també, hem parlat de molts temes de salut mental i us anirem explicant en aquest reportatge. Des de l'any 2018, és a dir, des de fa 9 anys, centenars de persones es reuneixen a Barcelona per celebrar l'Orgull Boig, una jornada de reivindicació, memòria i lluita dels drets de les persones que han viscut experiències de patiment psíquic o han estat psiquiatritzades. Però, darrere dels colors i la celebració, hi ha també una denúncia contundent contra pràctiques que consideren que vulneren els drets humans. L'Orgull Boig ha començat amb un taller participatiu de pancartes, preludi d'una jornada reivindicativa que ha arrencat amb la manifestació encapçalada per la batucada inclusiva Si tu puedes, yo puedo. Entre els actes destacats, el col·lectiu La Trifulga dels Fútils ha representat l'enterrament de l'últim boig, el Martí, una performance simbòlica contra l'estigma associat als trastorns mentals. Ai, estimat boig, avui ens deixes i amb tu t'emportes per mi sobretot
la teva curiosa barreja que fas de passat present. També les teves veus i visions, les teves particulars llums de fotografies mentals, la teva ment no cohesionada, una ment com un mirall tancat, la teva consciència alterada, el teu apoderament del que no és teu perquè ve de fora. La programació ha continuat amb l'actuació de l'artista de roda acrobàtica Maria Matori i diverses intervencions musicals com la cantautora Laura Lázaro. Durant la jornada també s'han lliurat els Premis Regadera. En aquesta edició s'ha fet una menció especial a l'activista Jesús Robles, vinculat a l'associació La Muralla de Tarragona, mort el passat divendres sant a l'Institut Pere Mata. Llevamos muchos años luchando por cero contenciones y parece que no lo estamos consiguiendo, pero este caso cuenta con la colaboración de todo el espectro de la salud mental en primera persona. Estamos todas decididas a que esto sea un punto de inflexión. El seu record ha estat molt present al llarg de l'acte, que ha reivindicat l'eliminació de les contencions mecàniques i la necessitat d'evitar que situacions similars es tornin a produir. Un dels moments centrals de la jornada ha estat la lectura del manifest de l'Orgull Boig, en què s'han denunciat la privatització de la sanitat, la manca de recursos en salut mental i la persistència de pràctiques com les contencions mecàniques, els electroxocs i els internaments involuntaris. El text també ha reivindicat un model d'atenció basat en els drets humans, la dignitat i l'autonomia de les persones. La festa ha culminat amb una sessió de DJ Tubau, posant el punt final a una jornada que ha combinat reivindicació, memòria, cultura i celebració comunitària. Hola, estem aquí a la celebració d'un Orgull Boig per parlar amb la Marta Tubau, membre del comitè. Benvinguda al canal de YouTube. Gràcies, moltes gràcies. Bueno, a veure, primer de tot importantíssim, per què es forma aquest comitè, per què hi ha aquest interès en celebrar l'Orgull Boig? L'interès és perquè als anys 90 a Canadà ja es va començar a celebrar. Aleshores aquí a Barcelona el 2018 es va decidir també prendre les regnes una mica sobre el tema i una comissió de persones de diferents entitats de salut mental en primera persona el van organitzar. El 2018 va ser el primer any. Al llarg de tots aquests anys s'ha anat fent aquí a Barcelona i el per què? Doncs per visibilitzar tota la problemàtica que hi ha de salut mental de persones que estan afectades i que cada vegada hi ha més. I per què és important visibilitzar? Perquè cada vegada hi ha més persones afectades, però cal acompanyar-les, és important. Sí. Què trobes? Aviam, precisament des de la meva experiència, quan més es visibilitza i quan més se sap les coses, més fàcil és trobar una solució. No hi ha solució, de fet, clara, però sí que un bon acompanyament psiquiàtric o de terapèutic, un bon acompanyament d'amics, de família, ocupacional, de fer alguna activitat que t'agradi, doncs tot això fa que et fa tirar endavant i et fa superar-ho. Abans les presentadores també feien ressò de que quanta més visibilitat té la salut mental, més fàcil és aconseguir subvencions, per exemple, no? Una mica Sí, des de la nostra associació, que aquest any hem liderat bastant el tema de la celebració dels matisos, doncs reivindiquem això, no? Que clar, per tirar endavant un projecte d'aquest tipus, de fer tallers, de fer una tasca que arribi a tothom i que no només sigui cap a les persones que estan afectades, sinó també les famílies, etc. Doncs per això necessitem diners pel projecte, no? I sembla que està costant bastant d'aconseguir-ho. I a totes les persones que encara no han tingut un problema de salut mental i que per tant no els interessa la salut mental, perquè no l'han patit, ni ells ni la gent del seu entorn, què els diries? Jo crec que només haurien de mirar una mica al seu voltant. Potser ells directament no ho han patit, o potser la família tampoc. És que ja m'estranyaria molt que no un amic, algun veí, és a dir, mirar una mica al seu voltant i dins seu, no? Que sempre hi ha hagut moments
segur de dolor, de pèrdua d'algun familiar, de pèrdua d'algun ésser estimat, i que això ens pot tocar sempre, no? I que de fet, que com més xarxa fem, més fàcil serà per tots. Per això les associacions tenen un paper important en el suport comunitari, en l'acompanyament, en donar informació, no? Sí. Per això esteu aquí. Sí. I per això estic aquí també. Molt bé. Perfecte, Marta, doncs moltes gràcies, Marta. Gràcies a vosaltres. Per acompanyar-nos avui. Gràcies. I fins aquí la nostra presència en aquest acte. Hem de marxar cap a Reus altre cop a muntar el vídeo perquè surti demà. En un món que cada vegada deshumanitza més, individualista, inundat per la desinformació, on som perseguits per les fake news, amb un desgast emocional col·lectiu important i problemes que afecten la salut mental de forma cada vegada més freqüent i recurrent. M'agradaria trobar un recurs fiable on poder informar-me, un lloc segur on no em jutgin i on poder-me expressar. De vegades em costa entendre els altres i em falten eines per viure millor en aquest món que sovint em fa por. Vull recuperar la connexió humana, sentir-me bé. Doncs, Estat d'Ànim és el teu espai! La informació no només s'explica, sinó que t'acompanya. És molt més que una revista, és un projecte social i cultural impulsat per l'Associació Estat d'Ànim, Cultura i Salut Mental. Una publicació feta amb rigor, sensibilitat i creativitat, on s'explica la salut mental des de diferents àmbits i perspectives, amb expertesa, honestedat i valentia. Estar informat dels temes de salut mental et fa més ric, més cultivat, més sensibilitzat. Et convida a la reflexió, amplia la teva empatia, augmenta la teva libido. Bueno, això no ho sé, però sí que pot ajudar-te a trencar el gel a l'ascensor. T'acompanyem en el teu camí de recuperació. La vida és plena de processos, fatiga i mal de caps. Imagina't una estoneta de pau gaudint de la teva revista o fent activitats en companyia. Estat d'Ànim vol ser amb tu, compartir i créixer plegats. Va, que la campanya vola! Subscriu-te! Fes-te soci! Un parèntesi. Obro parèntesi per tancar el vídeo d'avui. M'agradaria compartir amb vosaltres una pàgina web que és molt interessant, però abans dir-vos 4 coses. Per començar, gràcies per tot el suport que rebem a les xarxes socials, pels m'agrades, pels retuitejos, pel compromís que teniu amb el projecte a les xarxes socials. Gràcies. Ara us convido a anar a Verkami a fer una aportació, a fer-vos socis de l'associació o subscriure-us a la revista per així poder impulsar més aquest projecte. Pel que fa a la ruta d'actes Estat d'Ànim, aquesta setmana fem una parada, però tornem el 16 de juny, dimarts, a l'Espai Línia de Barcelona, dijous 18 de juny a Cap Muralles de Tarragona, dissabte 20 a Cardedeu, Espai Gastronòmic Tarambana, Espai Gastronòmic i Cultural, i el 21 al Llar d'Amposta. Per tant, teniu una setmana per agafar forces i venir de ruta per tot Catalunya. Us hi espero. Va, que una xerrada d'Estat d'Ànim sempre alegra l'esperit. Comprova-ho! Vine, xerrem, parlem de salut mental o del que més et convingui. Bé, aquesta setmana que ve estem de celebració, estic de celebració, perquè fa 20 anys, el dia 9 de juny, farà 20 anys que tinc trastorn bipolar. Jo ho celebro el dia 9, vaig decidir-ho fa molts anys, perquè a mi m'agrada molt celebrar. M'agrada molt celebrar, celebro tot el que puc. Per tant, evidentment, el dimarts, dia 9, serà un dia especial per mi, serà un dia de celebració, potser portaré caramels a la feina, vés a saber. I bueno, mira, em fa il·lusió, per dir-ho d'alguna forma, poder commemorar aquests 20 anys vol dir que estic viva, vol dir que segueixo, això és algo. I per mi és important, què voleu que us digui? És la meva vida, evidentment, és important per mi.
Potser per vosaltres no, està clar, però em feia il·lusió compartir-ho perquè 20 anys són molts anys d'experiència i són molts anys de conviure amb el trastorn, són ingressos, són descompensacions, són hipomanies, moltes anades i vingudes, conèixer gent pel camí, trobar nous professionals, nous tractaments farmacològics, això més o menys ho anirem parlant més endavant en altres vídeos, però de moment estic contenta de seguir viva i de seguir amb ganes de fer activisme i de compartir-ho amb vosaltres. I ara sí que passo a presentar-vos aquesta pàgina web, que és una pàgina senzilla per a qui necessiti aturar-se, respirar i recuperar direcció, creada per Àngel A. Urbina. Crec que és un recurs molt interessant perquè acompanya, perquè dona pautes, ja veieu, ara us ensenyaré més o menys les seccions que té i com... Bé, és simplement que trobo que és un recurs interessant i que valdria la pena que féssiu un cop d'ull si esteu interessats i més que res que sapigueu que existeix, perquè hi ha moltes persones boniques i amb experiència pròpia i amb moltes ganes d'ajudar que fan coses, que fem coses per intentar visibilitzar, sensibilitzar, ajudar, perquè sabem que és complicat, a vegades la vida es complica, a vegades tens problemes i necessites aquest acompanyament. Per això intentem donar-lo. Per això val més prevenir que curar. Per això val la pena que us subscriviu a Estat d'Ànim, ja que estem posats, per què no dir-ho. Moltes gràcies per ser-hi avui i fins al diumenge vinent. Gràcies.